Has vist aquesta notícia de Rafa Nadal i Greta Thunberg? L'has vist? Doncs t'han enganyat. Bon dia i bona hora, soc en José Carlos Núñez, psicòleg i orientador educatiu a Barcelona. Sembla real, però no ho és. És falsa. I el més preocupant no és que sigui una notícia falsa. El més preocupant és la facilitat amb què ens la creiem. La història presenta una trobada entre Rafa Nadal i Greta en un programa de televisió i Nadal queda com un heroi. Però això no està demostrat. Anem al quid de la qüestió. Per què és tan fàcil pensar que és veritat? Perquè el nostre cervell no busca la veritat, busca estalviar energia i per això fa unes dreceres mentals que nosaltres anomenarem biaixos. En aquest vídeo apareixen dos biaixos, el biaix de confirmació i el biaix d'autoritat. Si la notícia encaixa amb les nostres idees, amb el que pensem, amb les nostres creences, nosaltres donarem per bona aquesta notícia. Això és el que anomenem biaix de confirmació. I el biaix d'autoritat és quan apareix una figura d'autoritat, o un famós, en aquest cas, com Rafa Nadal, dient alguna informació, nosaltres, per ser autoritat, per ser famós, nosaltres donarem per bona la notícia. Un altre element important que surt és la narrativa emocional. És a dir, aquesta notícia desperta emocions. Doncs això és encara pitjor, és més fàcil per creure, perquè l'emoció redueix el pensament crític. Aquesta és la realitat que hi ha a les xarxes socials a l'hora d'informar. Tanmateix, hem de potenciar el pensament crític. Per això et proposo unes eines pràctiques que t'ajudaran a identificar les notícies falses. Primer, qui diu això? Quin és l'autor? És un reporter amb experiència o no el coneix ningú? 2. On s'ha publicat? En quants mitjans? En només un o en diversos? O és una notícia que surt a tot arreu? 3. Hi ha proves reals? I 4. És massa espectacular el que diu? Sona massa èpic? Si sembla una pel·lícula, desconfia. En resum, educar avui no és només transmetre coneixements ni continguts, sinó que és ensenyar a pensar. Moltes gràcies i fins aviat.